Oriol! Oriol! Què et passa, tio? Com que què em passa, tio? Que t'he vist a l'Instagram. Tu em vas trair. Però què dius? Ets una panerola. Com que sóc una panerola? Què et passa? Fa quant de temps que som amics? Doncs... Nosaltres érem en Carles i l'Oriol, inseparables. Amics per sempre, no te'n recordes? Sí, és clar, i som amics. Però què et passa? Tu ets un baliga-balaga, fill de meu, que caga bandúrries, carallot, cap de suro, capsigrany, estaquirot, figaflor, llapaculs, panxa contenta, pelacanyes, poca solta, torracollons... Però què he fet jo ara? Com que què has fet? Què no has fet, voldràs dir? Vas anar amb en Pere al cinema. Sí, i què passa? Com que què passa? Fa més de 10 anys que som amics i encara no hem anat al cinema ni una vegada. I en canvi, amb un tio que coneixes des de fa 4 dies, te'n vas al cinema amb ell... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do! Tio, Carles, perdona, però no sabia que et posaries així, Sembles un nen petit, Mira, si vols, podem anar-hi aquesta setmana. Aquesta setmana? Aquesta setmana, apa! Ves a fotre al camp. Aquest tio treu foc pels calaixos, Mare meva.